Aida, bona nit. Bona nit. Tu a mi m'has dit per què m'heu convidat. No ho acabo d'entendre, perquè, igual que jo, hi ha molta altra gent, moltes altres joves, mm. que estan en la meva situació, o pitjor, perquè no tenen feina. Sí, sí, és el problema. Si no, no seria aquí, no?, suposo, si, si no hi haguessin tants milers de persones en la mateixa situació. Tu has dit persones, no només joves. Després veurem mm. altres col·lectius com s'enfronten a la precarietat, o, diguem-ho, precarietat, del sí. mercat laboral, però no només precarietat, perquè tu tens una carrera universitària, vas sí. estudiar enginyeria d'edificació, és a dir, ets aparelladora, sí. i ara treballes en un supermercat. Sí, bé, fa temps ja que estic en aquesta situació. Fa gairebé 3 anys que estic treballant en aquest tipus de feines. De fet, em eh, vaig estar dos anys plorint Prada, perquè clar, amb els sous que cobro no, no es pot sobreviure. Quan cobres? Doncs mira, si et dic números exactes, la declaració de renta de l'any passat, l'Orient Prada va ser de 5.400 euros i aquest any serà una mica més, d'uns 8.000, no arriba a 9.000, amb dos, dos treballs. Eh? I amb una carrera universitària i cursant-ne una altra perquè estàs fent un postgrau. Sí, bueno, són complements de la meva carrera, no és una altra carrera, és per seguir-me formant, per no, no perdre gaire el fil, ja que no puc tenir feina, com a mínim intento anar estalviant per anar pagant cursos, per, per seguir una mica la línia. No està del tot fora de, del que és la meva feina. Tu, veient com t'estan anant les coses, ara et replanteges mirant enrere si ha valgut la pena anar a la universitat per tenir la feina que tens ara? És un tema bastant habitual, perquè, per exemple, fa uns anys, eh, jo tenia, per exemple, no sé, 18-19 anys, estava a meitat de la carrera, veia nois que portaven des dels 16 treballant, tenien la seva casa, el seu cotxe, i deia, ostres, jo no tinc res, he d'estar a casa els meus pares, però és perquè m'estic formant, perquè el dia de demà estaré millor que ells i m'anirà millor les coses, i, i arribo ara, he acabat la carrera, i estic pitjor o igual, perquè la seva situació també ha empitjorat. No? Tots els que tenia moltes coses, ja molts no les tenen. Però no em sembla que hagi sigut un error o que no hagués d'haver estudiat, perquè a mi personalment m'ha portat molt. Tu, quines perspectives de futur ara mateix veus a la teva vida laboral i també personal? Ho veig bastant, bastant negre. Bé, el problema més que res que no, no veus no veus al final, no, no, no veus que tinguis un camí, una elecció. Mm, vas gairebé a cegues intentant sobreviure i, i, no saps cap a on aniràs. És que no, no sé, no sé veure-ho, però tinc l'esperança que canviarà. En un moment donat jo, jo crec que hauria de donar la volta a tot això. No es pot sostenir una situació així on hi ha tanta gent que dia a dia va perdent la feina o va perdent drets a la seva feina. Tu ets optimista, per tant. Sí, podria considerar-me optimista. Hi ha dies dolents, hi ha temporades dolentes, però espero que, que tot pugui canviar. Avui és un dia bo és un dia dolent? Un dia neutral, ha sigut festiu. Un dia neutral, avui és festa, el supermercat sí, estava mi, tancat. Per mi és diumenge, és el millor dia de setmana. Demà no ho és. No, demà per mi és dilluns, un altre cop. Ni per tu ni pel teu company, perquè ell treballa... Sí, està en la mateixa tu? situació, sí. I va fer la mateixa carrera. Sí. De fet, ens vam conèixer la carrera. La teva vida personal, com se'n veu ressentida, d'aquesta situació laboral? Perquè, eh, de fet, de seguida en parlarem, fa... fa dècades, sabia que, a mesura que anava treballant, segurament milloraria. Mm. I ara això, la nostra generació, la teva generació, sap que no, que no és així. No, de fet, si parlem del de... meu cas particular, per exemple, a mi al setembre em van baixar un 15% el sou. Dintre que ja guanyava poc, em van baixar un 15%. Si ara... O sigui, ara faig més hores i cobro el mateix. 620 euros nets al mes? Sí, en 12 pagues. Si fossin 14 pagues serien uns 530 o així, que sona més fort. Però bé, sí, 620 nets. T'has plantejat marxar fora? Us heu plantejat marxar fora? Sí, és una cosa que ens ho plantegem seriosament, sobretot el meu company. Jo no hi vull pensar tant, perquè és molt complicat. Si et pares a fer números, amb la vida fora és més cara, o has d'anar amb estalvis, o has d'anar amb una feina, i amb la situació que tenim ara tampoc no podem estalviar gaire. I hem optat per intentar el que anem estalviant, anar-nos formant, per exemple, el meu taló d'aquí són les llengües, i vull posar-m'hi, a estudiar llengües. Però de moment és això, ens seguim formant, i si el dia de demà no sabés la cosa igual o, o fins i tot pitjor, o sí sigui que potser agafaria amb la maleta, però no és una decisió senzilla, precisament. Ell ja viu ll lluny de la seva família, encara s'allunyaria més. Ell és mallorquí. Ell és mallorquí, ja viu lluny de la seva família, tu estàs veient potser com pateix ell lluny de, de casa, sí, i tu no vols això per tu. No, ni per mi ni per ell. Ja em sap greu, ara. Imagina't. Tu has estat a l'atur, Faida? Sí. Vaig estar any i mig a l'atur. Any i mig a l'atur. Sí, i va ser dur. Va ser dur perquè va ser just a l'hora que al meu pare li van fer un aire, i a la feina del meu germà començaven a fer acomiadaments, i vam passar por, va ser una època, vam passar por. Por de què? De que ens quedéssim tots sense feina a casa. I aleshores tenia la pressió afegida. Si no trobo feina jo i el meu pare finalment no troba feina, què passarà? I bé, els meus pares tenen la sort que la hipoteca ja no la tenen, però igualment els estalvis s'acaben després que menges. Va ser una època dolenta, però després, mira, les coses no van anar tan malament, jo vaig trobar feina en una pizzeria, <laughs> treballava els caps de setmana, després ja treballava més dies, però bé, un sou de, de pizzeria, 3 euros i mig l'hora, no, tampoc no hi pots fer gaire. Encara que treballava, hi havia, hi havia mesos que treballava de dilluns a diumenge i 400 euros, potser. Aleshores, amb això tampoc no hi pots viure. Però bé, haver tornat, trobat una feina em va ajudar a animar-me el suficient com per seguir intentant trobar feina. Fins al punt d'haver estat l'Orient Prada dos anys i i bé, fins ara fa tres anys que estic en feina. I tot això ho diu una aparelladora que s'ha passat quatre anys estudiant a la universitat, sí. que s'ha format, sí. que ha pensat que feia allò que li tocava, que li van dir que tocava, sí. I, i que m'agradava. Que, quan... que t'agradava. I m'agrada. I t'agrada. Sí. Però jo deia això perquè quan saltes al món laboral, al mercat laboral, et trobes que no hi ha lloc per tu. Sí, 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 per desgràcia. Però bé, El... hi ha gent que diu que tinc sort perquè tinc feina, i jo dic que no, no tinc sort. Tinc feina, però no, no m'aporta res. I per això, al final, m'he anat buscant altres coses que m'aporten a algú en l'àmbit personal. M'estic ajudant en una entitat pública que no té diners, no té personal, i, per tant, els ajudo, no cobro res... Estic amb un... Estic amb un act... amb l'Àgora Terrassa, des de Participació Ciutadana. I... Intento anar fent coses que m'aportin a algú més i segueixo estudiant.